Bé, bon dia i moltes gràcies, Montse, per la teva exposició. Jo seré curteta, també, perquè no ens hem d'allargar tampoc massa, però ja ho veieu aquí la diapositiva, de que morir dignament és possible, però hem de conèixer els nostres drets. Vosaltres sabeu que tant la Glòria com jo, ella és vicepresidenta de la... Sí, la Glòria és vicepresidenta de l'Associació del Dret a Morir Dignament. És una associació que sense ànim de lucre defensa la llibertat de tota persona a decidir el moment i la manera de finalitzar la seva vida, especialment quan pateix un deteriorament irreversible i un sofriment insuportable. És a dir, que el que volem és morir dignament, cosa que la paraula dignitat per cadascú és diferent. Cadascú de nosaltres entenem la dignitat d'una manera concreta. El que passa és que la meva dignitat jo vull que també la respectin els altres i els altres han de respectar la meva dignitat. Per tant, està bé que coneguem quins són els nostres drets i quines eines tenim per poder decidir i ser lliures fins al final, no? Aleshores, jo només em centraré en el tema del document, el document de voluntats anticipades o testament vital, que també se li diu. Aquest document de voluntats anticipades, nosaltres tenim un model, que és el model de DMD, però també hi ha el model de salut. Aleshores, el fet és que anem començant a mirar un model és tan sols un model, com vosaltres veureu, potser algunes persones de les que esteu aquí ja teniu el document fet. A part d'haver-hi tot unes preguntes en les que cadascú s'hi col·loca per la seva manera de veure la seva vida i el seu final, també hi ha uns punts suspensius, tant el nostre document com el del Departament de Salut, la qual cosa vol dir que tan sols és model, una persona pot agafar un paper en blanc i dir jo vull això, això, això i això i això, i no cal que tingui, simplement és una guia. Aleshores, a qui s'adreça aquest document de voluntats anticipades? Aquest document s'adreça al personal sanitari, que és el que ens atén. Qui el pot fer, aquest document? Doncs una persona major d'edat, amb la capacitat suficient i sempre actuant lliurement, sense cap mena de coacció. Nosaltres tenim una guia per reflexionar-hi, i li diem parlem-ne, perquè, tal com deia la Montse, el fet és parlar del tema. A vegades ens pensem que les nostres idees ja són les que valen, però el fet de comunicar amb les altres persones que ens envolten, com les altres persones també veuen la mort, aquest procés final, doncs val la pena poder-ho comentar. DMD, fem xerrades, a part que fem formació, i aleshores donem la possibilitat de poder fer grups reduïts de treball també i poder parlar i intercanviar, perquè val la pena això que dèiem, de que, a veure, com ens preparem, què identifiquem com a important, quin és el paper que volem que juguin els nostres éssers estimats, els fills, l'equip mèdic, que de fet tenir el document és nostre, el document és intransferible, la qual cosa pot venir un fill o un parent que digui no, jo crec que no sé què, no, a la que tenim el document, aquell document és el que nosaltres demanem, volem i se'ns ha de fer cas a les nostres peticions. Amb aquest parlem-ne, el que ens interessa és tota una sèrie de preguntes per reflexionar, doncs com ens agradaria morir, quines teràpies volem i quines no volem, com deia la Montse, potser a vegades fem el possible, hem fet tot el necessari, doncs potser no cal fer tot el necessari, cal fer simplement el just, perquè aquesta persona no vol més que això. I aleshores també amb aquest document el que parlem i expliquem és com registrar el nostre document de voluntats anticipades, que és el que, un cop registrat, té un valor com molt més clar, que ja no és tan sols el que pensem nosaltres, sinó que queda registrat a la meva salut. Els formularis els podeu trobar, com he dit abans, a la nostra web.
el del Departament de Salut a la web de Salut, i aleshores hem de fer, aquí he posat la sol·licitud de registre perquè hi ha unes adreces per anar-lo a registrar si algú vol registrar-lo personalment, o si no, DMD el registrem per a les persones associades i el CAP, cada un de vosaltres té assignat el seu CAP, aleshores en allà també us el registren i queda penjat a la meva Salut. Això seria una mica l'exemple, seria una captura de pantalla de la nostra web, doncs hi ha la part de qui som, què fem, on som, hi ha el document de voluntats anticipades i tenim tots els models, en català, en castellà, en més llarg i més curt, perquè també introduïm la part de demències. I aleshores, què és molt important per nosaltres? Amb el tema del document de voluntats anticipades és molt important els representants. Els representants són aquelles persones, pot ser una persona o dues, que són els que ens representen quan nosaltres no podem decidir, no podem parlar, però saben perquè ens coneixen què és el que volem i què és el que hem deixat escrit, i són els que ens defensaran. Val la pena no confondre, perquè moltes vegades es confon el que són els representants i el que són els testimonis. Els testimonis tan sols serveixen, que després ho explicaré, perquè sigui vigent el document. En canvi, els representants han de ser persones de total confiança i que haguem parlat molt amb aquestes persones perquè a l'hora de la veritat tinguin la força perquè ens coneixen i saben el que volem. Després, com podem realitzar com podem legalitzar aquest document? El podem fer per diferents vies. Si anem al notari, el notari és el que dona fe del que diem, pagant, tu pagues, i el que hem de tenir clar, a veure quin model ens presenta. Jo recomanaria, i sempre recomanem a DMD, que anant amb un notari que et presenti el seu model no és suficient, és qüestió d'anar-hi un primer dia, si és aquesta l'opció, perquè cadascú és lliure d'utilitzar l'opció que li sembli més oportuna, i de comparar els altres models, que també o poden ser el que tenim a DMD o també el de Salut. Aleshores el tema és comparar, perquè el senyor notari no ens trobem amb que ens presenta un model que no ens agrada. Per això sempre li hauríem de dir jo vull que posi això, a més vull que això i això i això, perquè pagues, i si pagues doncs vols que se't posi el que tu demanes. Si no es fa per notaria, hem de fer-ho davant de 3 testimonis. Això és la part més feixuga que jo penso que mica en mica s'ha d'anar com llimant, perquè, clar, tenim que portar 3 persones que no cal portar-les físicament, perquè amb el document, amb els 3 documents originals i compulsats ja serveixen, però clar, són les maneres legals perquè aquest document sigui vigent, no? En els 2 casos d'aquests que tenim que portar els testimonis, el que es demana és que siguin persones amb plenes facultats mentals, com diuen aquí, i que està clar que aquest document s'ha fet lliurement sense cap mena de coacció per part de ningú. Vull dir que és un tema completament personal, ells simplement acompanyen el que és que aquest document es pugui tramitar. Després ja no tenen, ja desapareixen del mapa, per dir-ho d'alguna manera. El que és important, i no s'ha de confondre, el que és important és el representant o els representants. Aleshores, com hem dit abans, el notari dona fe que el document s'ha lliurat s'ha fet lliurement i sense pressions, i des de la notaria el registren, i sobretot, si anéssim al notari, se li ha de dir, escolti, vostè ens el registrarà, perquè no fos cas que després quedi la cosa que ja has pagat i no... Això no vol dir que tots els notaris facin aquestes coses, però i també és molt important defensar el nostre text, perquè no fos cas que quedi una cosa que no volem. A veure, els tres testimonis. Aquests testimonis són els que donen fe que aquest document el fem lliurement i sense cap mena de pressió. Aquestes persones han de ser persones adultes i una pot ser familiar i les altres 2 no ho han de ser, perquè realment, perquè no hi hagin històries de que tens un negoci junt amb l'altra persona, és un tema legal.
vull dir, un cop ja tenim clar quines persones poden ser les que ens fan de testimonis, doncs no hi ha cap problema, no? Aleshores, quan presentem el DBA al CAP o a l'Ajuntament per sol·licitar enregistrar-lo, cal adjuntar la fotocòpia compulsada del DNI, això sí, perquè hi ha persones que els és difícil portar 3 persones físicament allà en aquell moment, no? Perquè generalment si ho fem en el CAP ens anirem, ens donaran hora i els hi tenim que dir, perquè cada CAP funciona una mica com pot, no? I aleshores doncs, una mica enterar-nos de que mira, jo vull fer cadascú en el seu, jo estic interessada en fer el document, com ho tinc que fer, què he de fer, què he de portar, perquè quedi ben clar que no hi hagi allò de que tens que tornar demà, que no sé què. Digue'm. Vale, ja està. A veure, no és obligatori, evidentment, però ho hem de comunicar en el nostre entorn perquè sàpiguen com pensem. Quan anem al metge, a l'especialista, val la pena portar el document de dir ei, miri, que jo tinc aquest document, vull dir que sàpiga, és allò que deia la doctora Montse, que ens coneguin, no? Perquè nosaltres el que volem és això que estem demanant, no que ens tinguin d'una altra manera. I el tema és registrar-lo, bàsicament és important registrar-lo perquè d'aquesta manera ja es queden a la meva salut. M'ho passo ràpidament, que hi ha molts pocs DBAs fets, cada vegada molt més, però n'hem de fer molts més, hem de fer taca d'oli, perquè a vegades és, tal com també ha dit la Montse, per por a la mort, per desconeixement, i hem d'intentar que les nostres voluntats prevalguin i que siguin escoltades. I sempre diem, des de DMD, que el DBA, el document de voluntats anticipades o testament vital, és un regal per nosaltres, per la nostra família i també per l'equip mèdic, perquè d'aquesta manera, un cop vas a un hospital, ja, que té el document, aleshores ja, segons què, ja està clar que no es pot fer. El fet és, vaig acabant molt ràpid, els passos, redactar-lo, buscar 1 o 2 representants, designar els 3 testimonis en el cas que no anem al notari, que quedi el document registrat i difondre. El tema és difondre, que tothom sàpiga el que pensem, perquè això que, clar, com que és tan tabú, doncs la gent no parla, no, jo d'aquest tema, el que ja sabem. I aleshores queda, ja ho veieu, aquí hem fet la imatge de la meva salut, hi ha l'apartat de voluntats i donacions, i aquí, clicant, arriba en el metge, nosaltres el podem ensenyar i arriba a tothom. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció i si voleu alguna coseta, tenim algun document de voluntats de la nostra associació allà a la taula quan sortiu i pel que voleu estem aquí. Gràcies. Gràcies a tu.